perquè el poble català ha decidit que tindrem la independència i per tant buscarem totes les vies que siguin necessàries per aconseguir la nostra llibertat nacional, perquè així ho ha decidit el poble català. Per tant, que tingui molt clar tothom, a banda i banda del riu Ebre, que tingui molt clar tothom que aquesta independència arribarà, i arribarà per sobre, per sota, pel mig, per davant, per darrere, arribarà perquè el poble català hem decidit que arribarà. Quan el Tribunal Constitucional del país forà, el país veí, sentenci en contra de la convocatòria de la consulta sobre la independència, perquè m'imagino que tots sabeu que així serà, ja no queden utòpics en aquest país que creuen que la justícia espanyola existeix, bàsicament pel fet de ser espanyola, no pel fet de ser justícia, perquè la justícia efectivament encara existeix. Quan el Tribunal Constitucional sentenci en contra de la convocatòria d'aquesta consulta, en aquest país hi haurà efectivament el debat clau, el debat històric, el debat pel qual avui en aquesta plaça hi ha enterrats els màrtirs del 1714. Aquesta és la raó fonamental, perquè haurem de decidir si acceptem, si tolerem, si ens empassem aquesta legalitat espanyola que diu que el poble català no pot exercir el seu dret a l'autodeterminació, o decidim d'una vegada per totes, institucions, poble i societat civil, superar aquesta legalitat espanyola per tal d'aconseguir la independència nacional. Aquest és el debat real que tindrem en aquest país. Llavors és quan ens haurem de recordar, no avui només, no avui només, llavors és quan ens haurem de recordar dels màrtirs del 1714, perquè van morir per la nostra pàtria i per les nostres llibertats acceptant la legalitat espanyola. Vam lluitar el 1714 i hem mantingut aquesta flama encesa acceptant la legalitat espanyola. Francesc Macià va proclamar la República Catalana el 1931 acceptant legalitat espanyola. Tots els avenços nacionals que hi ha hagut en aquest país i la memòria històrica que encara perdura en aquest país s'ha construït superant la legalitat espanyola i assumint la legalitat, la legitimitat del poble català, que és l'únic subjecte polític, l'única font de la qual emana la legitimitat i la legalitat en aquest país. Així és com ha aconseguit la llibertat el nostre poble. Per tant, tots els que avui estem recordant aquests màrtirs del 1714, si us plou, quan arribi la prohibició del Tribunal Constitucional que ens digui que hem d'acatar la llei i que aquest referèndum del 9 de novembre no es pot celebrar, ens recordem-nos i pensem què haguéssim fet els màrtirs del 1714 que avui jauen en aquesta plaça, i és convocar i celebrar aquest referèndum d'autodeterminació. Perquè si van estar disposats a morir pel nostre país, com no haurien estat disposats a posar una urna pel nostre país? Això és amb el que hem de passar. Clar que n'hi hauran, com sempre, que ens diran que la independència s'ha de fer ben feta, que la independència s'ha de fer d'acord amb la legalitat, que mica en mica s'omple la pica, que a poc i bona lletra, que aquest mal no vol soroll. Aquests que ens diran això, perquè ens ho diran, no tingueu cap dubte, són els mateixos que en els propers 300 anys, si els hi deixem, ens ho aniran dient. I per tant, d'aquí 300 anys, si els hi fem cas, continuarem encara reunint-nos aquí reivindicant la independència del nostre país. Aquells que tenen mandra de fer les coses la tindran sempre. Per tant, el 9 de novembre no té alternativa política possible si realment volem la independència del nostre país. Sabem que ens haurem de saltar la legalitat espanyola per aconseguir la independència. Això ho sabem, oi que sí que ho sabem? Que no ens deixaran, com es diu,
perquè no li han deixat a cap de les colònies les quals s'han independitzat en els últims 300 anys d'Espanya, doncs el 9 de novembre ens haurem de saltar aquesta legalitat espanyola. I posats a saltar-nos-la, quant millor que saltar-nos-la després d'aquest referèndum d'Escòcia i que, per tant, el món ni se n'adonarà que ens estem saltant la legalitat espanyola perquè estarem celebrant un referèndum com l'han celebrat a Escòcia. I per tant és ara el moment òptim per tal de saltar-nos aquesta legalitat, superar aquesta legalitat i fer allò que hem de fer. Aquells que els hi faci mandra fer allò que hem de fer com a poble, que s'apartin. No els hi retraurem. Quan siguem independents no els hi tindrem en compte. Però si us plou, que s'apartin i ens deixin fer els que estem disposats a jugar-nos la nostra llibertat, els que estem disposats a jugar-nos la nostra situació, els que estem disposats a fer tot allò que fa falta per aconseguir la independència del nostre país. Aquest és el dilema al qual ens enfrontem com a poble i que hem de superar. I finalment, desitjar-los molta sort als companys d'Escòcia. Desitjar-los molta sort perquè ells estan a punt de superar allò que semblava impossible. En només un mes li han donat la volta a les enquestes i han superat 20 punts que tenien en contra respecte al resultat del referèndum. Guanyava el no per 20 punts davant del sí. Amb un sol mes, l'èpica, la il·lusió de la independència, aquesta cosa que és indescriptible, com és escriure la història davant d'una urna, s'ha imposat en només un mes superant 20 punts de desavantatge. Nosaltres fa 3 anys que guanyem per majoria absoluta en totes les enquestes que es parla sobre la independència. Fa 3 anys que estem guanyant per majoria absoluta en totes les enquestes que es parla sobre la independència. Què no serem capaços de fer en un mes? Si el 9 de novembre hi ha les urnes, en un mes arrasarem en aquest referèndum sobre la independència, perquè ja fa 3 anys que estem guanyant. Per tant, a qui se li passa pel cap encara pensar que el resultat no és clar? Davant de l'oportunitat d'escriure la història, qui és tan avorrit com per votar no escriure la història? Davant de la possibilitat de dir-li als teus fills, jo hi era, jo ho vaig fer possible, tu vull vius millor, perquè nosaltres vam donar la cara per tu i pel nostre poble, qui dirà que no, que vol condemnar els seus fills a l'esclavitud de continuar formant part d'un estat del qual ens espolien i del qual no ens sentim a gust de formar part? Doncs si això ho tenim tant a tocar, aquest 9 de novembre no podem fallar, perquè el poble efectivament ens està mirant. Davant de milions de catalans que sortim al carrer i que sortim demà a fer aquesta ve baixa històrica, el món ens està mirant. Per tant, tenim una responsabilitat no només davant de nosaltres, no només davant de la nostra història, sinó davant de la credibilitat mundial que està pendent d'allò que fem i d'allò que decidim. Per tant, no podem fallar, és responsabilitat del poble de Catalunya. Tots apretar perquè el 9 de novembre les urnes siguin els col·legis electorals, no al carrer, els col·legis electorals no organitzats per la societat civil, sinó organitzat per les institucions catalanes, per la Generalitat de Catalunya, perquè la societat civil ja ho vam fer, ja vam demostrar que es podia fer la consulta sobre la independència 2009-2011, organitzat per la Generalitat de Catalunya, amb el president de la Generalitat al davant d'una urna votant sí a la independència. Així és com aconseguirem la victòria, així és com aconseguirem la independència nacional. Visca Catalunya lliure, visca tots els catalans lliures. Visca! Visca! Independència! Visca! Visca! Independència! Visca!